Els inicis de la col·laboració van ser molt directament vinculats al paper que tenia en aquell moment el doctor Josep Baselga com a promotor d'aquesta idea. Sens dubte, ell va convèncer-nos a tots de la rellevància que era situar aquí a Espanya, a Catalunya, aquí a Vall d'Hebron, un centre que pogués avançar en recerca oncològica i aquí va ser l'inici del propi Bio i l'inici de la col·laboració de la Fundació La Caixa amb el Bio. Jo en aquells moments inicials estava dedicant-me a altres àmbits de gestió d'aquí de la Fundació, però és cap a l'any 17 que m'incorporo a l'àmbit de recerca i és quan puc conèixer més de primera mà l'excel·lent treball que fa el Bio i la col·laboració que hi havia amb la Caixa, i és des de llavors que, de fet, pràcticament de forma ininterrompuda he mantingut el vincle a través de la presència en el patronat principalment i també en altre tipus de col·laboracions. Jo crec que hi ha un focus central que és el compromís pel benestar de les persones. Al cap i a la fi, el que estem fent en la recerca, en buscar nous tractaments experimentals, és facilitar la vida de les persones. Per tant, aquest és el primer eix i això també és la idea inicial que va fer néixer la Caixa ja fa més de 120 anys, treballar pel benestar i la promoció de les persones. Jo crec que hi ha un altre element que seria aquesta visió filantròpica de gestionar els recursos. Al final, el Bio pertany a un campus d'un hospital, l'hospital públic més important que tenim al nostre entorn, que és l'Hospital de Vall d'Hebron, però es gestiona com una entitat filantròpica, cosa que és molt semblant també a l'esperit que hi ha al darrere de la Caixa. Hi ha una iniciativa privada i d'activitat evidentment vinculada a tota l'activitat econòmica, però la gestió de la Fundació és des d'aquesta essència més filantròpica. Jo diria que aquesta és potser també un dels aspectes que més ens vincula. Jo crec que nosaltres prenem la decisió a proposta del Bio. Jo crec que és una idea potentíssima, insisteixo, de tot l'equip que en aquell moment estava impulsant, doctor Tabernero, doctor Baselga, que veien l'oportunitat que des d'aquí a Barcelona es podria realment impulsar, ser capdavanters a nivell global, com ha sigut en l'àmbit dels assajos més experimentals, de portar solucions terapèutiques experimentals als pacients. I realment per nosaltres això sí que és veritat que vam de seguida tenir la visió de que això podia tenir molt impacte, com ha sigut. El temps ha donat la raó de que l'impacte ha sigut enorme en temps, amb la quantitat de noves teràpies que s'han pogut impulsar, de nous tractaments que s'han portat en pacients, i avui per avui el fet de que la UITM, el centre on més assajos clínics d'àmbit oncològic se fan del tot el nostre entorn, el que ve a dir això, que som capdavanters a nivell mundial, no? Crec que és un gran èxit i la raó, la visió, ens la va traslladar l'equip promotor del Bio en el seu moment, i jo crec que per part nostra el que vam fer és entendre, intuir que aquella era una bona idea i recolzar-la. És espectacular l'evolució i és difícilment de trobar un altre centre que pugui tenir una evolució tan exitosa com la que ha tingut el Bio, tant en volum de projectes vinculats als assajos clínics cada cop més de fases primerenques, això vol dir clarament més innovadors, més arriscats, i també en l'àmbit de la recerca més preclínica, aquella que dona suport des de la generació del coneixement a tot el món dels assajos clínics. Això ha permès que el Bio hagi crescut moltíssim amb nombre de professionals vinculats a la recerca, en l'impacte de la seva recerca, en aquesta visió translacional que jo crec que a la Fundació La Caixa estem tan a gust. La Fundació La Caixa recolza la ciència no perquè vulguem més ciència i prou, sinó perquè creiem que la ciència és l'única manera de millorar la vida de les persones. I això, a través del Bio, té un impacte claríssim. Ho veiem amb tots els indicadors, en totes les maneres de fer del Bio, que aquesta major implicació de l'àmbit científic el que té és una translació directa en la vida dels pacients. Això és el que jo crec que
més destaca de la col·laboració i que més satisfets ens fa. Potser hi ha una anècdota que vaig viure ara fa pocs anys quan vaig haver d'acompanyar el doctor Tabernero en un viatge, vam estar junts a Boston. També tenia a veure aquell viatge en l'aposta conjunta que estem fent el BIO i la Fundació La Caixa en la creació del nou Caixa Research Institute, que també permetrà generar aquests vincles. Doncs en aquell viatge vam seure amb el director de l'Institut d'Oncologia de l'MIT i el doctor li va dir al doctor Tabernero: és un honor tenir el director de l'institut que més assajos clínics al món promou, no? I això que li diguessin en aquell entorn de segurament el hub biomèdic més rellevant que nosaltres veiem en el món, per mi va ser una manera de dir clarament des de fora visualitzen l'impacte del bio, inclús més enllà, que moltes vegades ho veiem des de casa. Jo crec que tan brillant com veiem el seu present. Crec que té les bases per ser una institució o un institut de recerca que ha de seguir liderant els assajos clínics, ha de seguir liderant la recerca, ha de seguir aportant solucions per a nous tractaments al voltant del càncer. El càncer és una malaltia clarament amb molta més viabilitat de ser resolta en els propers anys, però encara hi ha una càrrega de malaltia molt alta. Les expectatives d'envelliment de la població segurament encara ens portaran nous reptes. Per tant, el que m'imagino que el bio podrà anar aportant noves solucions als nous reptes que el càncer també ens portarà. El Caixa Research Institute tindrà un focus en la immunologia, no exactament amb l'oncologia, però sí que és cert que pensar en una inversió de recerca amb la immunologia creiem que pot tenir molt impacte amb un ventall molt ampli de malalties. Una d'elles l'oncologia, evidentment, i tot on està creixent més la recerca i els nous tractaments experimentals en oncologia també és a través de les immunoteràpies, no? Per tant, sí que veiem que en aquest àmbit hi ha una sinergia claríssima entre la recerca que farà el bio en oncologia i la recerca que farà el Caixa Research Institute en immunologia. Hi haurà sinergies i crec que en els propers anys tindrem moltes alegries per aquesta col·laboració conjunta. Quan parlem de crear un ecosistema d'instituts vinculats, no només el Caixa Research Institute i el bio, sinó altres centres com el propi IRSI Caixa o el propi IRS Global, seria la manera d'augmentar l'impacte de la recerca que tenim al nostre entorn.